Desplegament de seguretat sense precedents al Brasil per la investidura de Jair Bolsonaro. Mentrestant, milers de brasilers continuen arribant a Brasília per acompanyar Bolsonaro en la seva presa de possessió. Després de 13 anys de govern de centre-esquerra i dos de transició sota la presidència de Michel Temer, el país tindrà per primera vegada en la seva història democràtica un govern d'extrema dreta. Bolsonaro, que és militar a la reserva, va convèncer més de la meitat dels votants brasilers amb propostes com la reforma del sistema de pensions, l'aixecament d'algunes restriccions per portar armes i l'ús de l'exèrcit contra el crim organitzat, però haurà de pactar per executar-les.